Doncs bé, aquesta cançó està dedicada al programa d'avui, que és el que fa 200, i es titula On va, com va, és un espai que t'agradarà. I us la dedico a tots vostès, a tots vosaltres. Va, com va, el va, com va, és un espai que t'agradarà. Va, com va, el va, com va, és un programa que t'informarà. A través de Canal Reus, guai el que passa per tot arreu. O va, com va, és tan divertit, has de veure tot seguit. Hi ha entrevistes i reportatges, comentaris i moltes imatges. Hi ha performances i actuacions amb gent de Reus i altres poblacions. Tothom ho mira de valent. Va com va, el va com va, és un programa excel·lent. El va com va, té molts convidats que col·laboren i fan ciutat. El va com va, és entretingut, és un espai com més debut. El va com va, té 200 programes, sempre ho mirem amb moltes ganes, amb la Marta presentant. El va com va, ens està enganxant. Fot-li, fot-li, que és de Reus, que és de Reus, que és de Reus. El va com va de Canal Reus, és de Reus, és de Reus. Fot-li, fot-li, que és de Reus, que és de Reus, que és de Reus. El va com va de Canal Reus, és un programa de cap a peus. Enhorabona, felicitats, i que en feu 200 més com a mínim.